Bon dia, pandes! Hola, hola a tots! Com esteu? Espero que estigueu superbé. Mireu, és que tenia moltes ganes de dir-vos lo moltíssim que us trobo a faltar, les ganes que tinc de veure-us, que vingueu a l'escola a fer-nos abraçades i parlant de trobar-vos a faltar, sabeu qui més us troba molt a faltar? La Cela em va trucar ahir per telèfon i em va dir: escolta, Carlota, que fa molts dies que no veig aquests nens. Quan vindran? Tinc moltes ganes de que m'agafin, de que em facin abraçades, petonets, que em passin a passejar, que treballem junts a l'escola i aprenguem molt. I parlant de treballar i d'aprendre, us recordo que encara que no anem a l'escola, a casa hem de continuar fent molta feina de coses que ja sabem fer. A més, nosaltres vam enviar unes cosetes, unes idees per fer amb els papes que podeu fer a casa per continuar practicant per l'escola. I el millor de tot és que si feu alguna coseta li podeu fer fotos o la podeu guardar i la podreu portar a l'escola per ensenyar-la quan tornem. Ens podreu ensenyar, ens podreu explicar com l'heu feta, amb qui l'heu feta, li buscarem un lloc, la posarem uns dies perquè tothom la pugui veure. O sigui que no deixeu de fer cosetes, guardar-les o el que vulgueu, o encara que no feu foto ni les guardeu, les explicarem. O sigui que sobretot fer coses. I no ens hem d'oblidar del nostre projecte. Us en recordeu de què anava o no? O ja us heu oblidat? De la prehistòria. Hem de continuar investigant cosetes de la prehistòria com fèiem a l'ordinador de la classe, que li fèiem moltes preguntes i cosetes que volíem saber. Ara li podem fer preguntes a l'ordinador de casa o al papa o als llibres, perquè també hi ha molts llibres que ens expliquen moltes coses, molts contes, i tot això ens hem de recordar perquè quan torneu us preguntaré tot el que heu après de la prehistòria, si heu après alguna coseta nova, I també ho podreu explicar i també ho apuntarem i ho afegirem al projecte, que està ja preparat per quan torneu. I amb això m'acomiado de vosaltres i us dic que adeu, que espero que ens veiem molt d'hora i molts petonets i moltes abraçades de panda per tots.